ara sí. Bona tarda a tots. Jo no els parlaré dels dos documents que venim a presentar avui, del Manual de Bones Pràctiques i dels Criteris per als Usos Lingüístics, perquè en parlaran els dos companys de taula que després em seguiran en l'ús de la paraula. Ja que a mi se m'ha, diguem, encarregat que els presenti situacions concretes que fan difícil l'ús del català a la justícia i que n'impedeixin un ús habitual. Allò que veiem que no es fa bé, que voldríem que es fes diferent. Clar, fer una presentació exhaustiva de tots aquests problemes en els quals ens trobem és una mica difícil. Ara bé, com ja saben per la presentació, jo soc procuradora dels tribunals, el qual vol dir que soc un professional de batalla i que trepitjo dia a dia els jutjats. És per això que per fer-los avinent tots els no tots, alguns dels problemes amb els que ens trobem, pensar que la millor manera seria doncs, fer un diari de la meva feina, un dia qualsevol. Començant amb aquest diari, arribaríem al despatx a les 8 del matí, moment en el que obriria l'Outlook. Llavors, allà hi trobaria tots els mails que m'haurien enviat els diferents advocats des de que vaig tancar el despatx la nit anterior. Concretament, en aquest dia, que no és hipotètic, perquè vaig buscar un dia, havia rebut 9 mails d'advocats encarregant-me alguna gestió per fer els jutjats o adjuntant escrits. D'aquests 9 correus, 7 eren en català, 2 en castellà, tot i que provenien tots ells d'advocats residents a Catalunya. Conclusió primera, en comunicacions informals no anem malament. Com a documents adjunts a alguns d'aquests mails m'arriben escrits que haig de presentar en el jutjat. Concretament, 3 escrits i una demanda. Els 3 escrits són en castellà i són d'advocats que precisament m'han enviat la comunicació en català. La demanda és en català. Bueno, anem bé, per aquí. Doncs aquí ens trobaríem amb un primer fet remarcable de la jornada. Els professionals del dret no perceben l'ús escrit del català com una pràctica normalitzada. Els escrits me'ls han fet arribar advocats entre 30 i 50 anys, o sigui, de tot l'arc possible d'edat. Bé, no tot l'arc possible, però sí d'una franja bastant important. El curiós és que els més joves hauran après el lèxic jurídic i hauran redactat textos en català a la universitat, però quan arriben al món professional no troben que el català hi sigui present. I llavors entrem a la roda del castellà com a llengua escrita predominant. Quina seria la bona pràctica per revertir aquesta situació? Estic segura que el company Josep Canicio els hi explicarà a continuació, o els n'explicarà una altra. Bé, llavors, fent un incís en aquest tema dels escrits en català, veuran que en el Manual de Bones Pràctiques trobem com a situació desfavorable l'ús d'un llenguatge jurídic de poca qualitat. Però jo discrepo una mica i no filaria tan prim. És a dir, és evident que com a mínim no hi hauria d'haver certes faltes, però no cal emprar un català ampulós, florit o excessivament elaborat al que ens tenen acostumats els textos jurídics majoritàriament en castellà. Una vegada assolim la quantitat, crec que el problema serà la qualitat, però ja hi arribarem. Llavors, 3 dels mails comentats em demanaven que jo mateixa presentés escrits de tràmit. Com tots saben, els procuradors no fem escrits d'un contingut molt important, però sí que fem molts escrits de tràmit. Hi ha molts procuradors que diuen que l'advocat és el responsable que els escrits es presentin majoritàriament en castellà, però cadascú ha d'assumir la seva responsabilitat en aquest tema i els procuradors podem triar fer els escrits en català independentment que el llenguatge que faci servir a l'advocat del procediment sigui totalment en castellà. Bé, continuem. Ja tenim tots els escrits preparats i un llistat de gestions, per tant, ens anem cap al jutjat. I comencem per al deganat, on presentarem tots els escrits i demandes que hem preparat prèviament. Aquí, diguem que hauria de fer autocrítica, perquè em trobo una la funcionària de deganat amb qui sempre parlo en castellà. Va entrar fa 2 anys provinent de fora, vam començar a parlar en castellà i des de llavors hem parlat en castellà. Mentre m'està atenent,
ella contesta el telèfon i miracle, està parlant amb el seu interlocutor en català, cosa que jo no l'havia sentit mai. El que li dona la informació que li reclama és un català amb accent, però català. Quina és aquesta situació que observo? Molts ciutadans i professionals, com jo mateixa, creuen que l'administració de justícia només fa servir el castellà, jo mateixa només en aquest cas, no amb la resta, i s'hi adrecen en castellà perquè és la llengua que creuen que utilitzen. Però si féssim servir d'inici el català, ens adonaríem que la gran majoria, si no tots, els funcionaris de justícia que tenen el públic, entenen perfectament el català i fins i tot el parlen, encara que siguin de fora. O sigui, que la seva llengua materna sigui el castellà, no passa res. Bé, passem a les gestions que havíem d'efectuar. Totes les gestions efectuades gairebé han tingut com a destinatari un funcionari catalanoparlant. Ens ha informat d'algun procediment que ens interessava i ens hem entès perfectament en català. Hem fet les gestions oportunes i anem a un parell de judicis que tenim assenyalats a l'agenda. Anem al primer dels judicis aquests. Ens trobem tots a la porta de la sala de vistes esperant. Hi ha els advocats, els procuradors, les parts i els testimonis. Mentre l'advocat comenta alguna cosa amb un testimoni, se m'adreça a la part. És un senyor d'una certa edat, ja edat avançada, nerviós, perquè és la primera vegada que va a un judici. Es tracta d'un tema de preferents contra una entitat bancària, tema aquest molt freqüent on exerceixo jo la professió, que és Mataró. El client em pregunta si podrà expressar-se en català, ja que castellà li costa. Li informo que naturalment que sí. Manifesta la seva preocupació perquè el jutge l'entengui o perquè no li agafi mania, paraules textuals seves. La situació que ens trobem aquí és que està extesa una percepció errònia de que si un jutge és castellano parlant i el justiciable parla en català, potser dictarà una resolució en contra dels seus interessos. Jo fa més de 20 anys que exerceixo i en el meu entorn encara no he vist cap jutge dictant una resolució injusta per motiu de l'idioma. Serà una resolució que agradarà o no agradarà a les parts, però no injusta per raó de l'idioma. Però clar, hem de lluitar contra aquesta situació desfavorable, ja que el justiciable, que persegueix que el jutge li doni la raó, posa els seus legítims interessos per damunt dels seus drets lingüístics. I és una situació a revertir. Continuem amb aquest mateix judici. Ja hem entrat a dins. Hi ha les salutacions de rigor, de cortesia, entre les parts, el jutge, tots en català. Seiem i a continuació el jutge diu: "Iniciamos la grabación del presente juicio ordinario". I de cop el català desapareix i el castellà es converteix en l'idioma del jutjat per defecte. L'advocat contrari comença el seu interrogatori al meu client en castellà i ell també, preocupat com estava abans per el seu castellà i per el jutge, doncs contesta en castellà. El meu advocat li fa les preguntes en català, però en canvi, en el seu interrogatori al testimoni, director d'una sucursal bancària del Maresme i català no parlant, també passa al castellà, idioma en el que farà les seves conclusions finals. Què ha passat aquí? En quina situació desfavorable ens acabem de trobar? El meu advocat, catalana, diu, té una certa edat, va estudiar en castellà, va estudiar a la carrera de dret en castellà i es troba més còmode en aquest idioma quan utilitza termes jurídics. Es pot revertir aquesta situació? És una mica difícil perquè està ja, diguem, molt imbuït amb el pensament. És a dir, pensa en castellà perquè va estudiar la carrera en castellà. Durant el matí he d'entrar a un altre judici. Aquí es tracta d'un divorci contenciós amb menors. La jutge de família pregunta a les parts si, por deferencia a la senyora fiscal que hace poco que está en Cataluña, podríamos hacer toda la vista en castellano. Els advocats no s'hi oposen. Les parts callen. Situació remarcable que trobem aquí. El coneixement del català, tal com ha dit la senyora Feliu fa un moment, no és un requisit per proveir vacants de jutges ni de secretaris, sinó que només és un mèrit. Deixo aquí ja els judicis que hem fet,
Passem pel col·legi de procuradors, recollim les notificacions del dia en paper, tornem al despatx i recollim totes les notificacions que ens arriben per l'ex-net. Tinc davant meu més de 30 resolucions, a part d'unes sentències. D'aquestes més de 30 resolucions, només dues són en català. Què ha passat amb tots aquells funcionaris amb els que he parlat durant el matí, amb els que hem estat parlant tota l'estona en català, que a l'hora de posar-se davant de l'ordinador s'han posat a dictar resolucions en castellà? Problemes que hi pot haver. El programa que fan servir el Temis tenen models en català, models en castellà. Què passa? Que els models aquests els van modificant. Els van modificant segons els fan servir. I normalment amb anotacions que venen de secretari o de jutge. S'ha de recordar que el jutge o el secretari poden triar la llengua d'ús, però les notificacions obligatòriament s'han de fer en la llengua que hagi escollit la part. La part, no l'advocat. Situació en la que ens trobem. Gairebé cap advocat inclou a la demanda inicial d'un procediment o en el primer acte processal que sigui possible fer-ho la petició de que el procés es tramiti en llengua catalana. Sí que ho fa per defecte el govern i l'administració de la Generalitat a partir d'un acord del mes de maig de 2013. Aquesta és una eina poc utilitzada, però com que a mi em pertoca només posar de manifest les situacions desfavorables en les que ens trobem, segur que us en parlarien després. Entre les resolucions que m'he trobat, sigui en paper o sigui per l'ex-net, em trobo amb tres sentències. D'aquestes, una és en català. Estadísticament parlant estaria molt bé, però no em serveix, ja que són tres sentències de tres jutjats diferents i donant la casualitat que una d'elles és d'un jutjat en què el seu jutge posa totes les sentències en català. A veure, és difícil generalitzar, llavors per això a mi m'agrada més partir d'unes dades concretes per extreure'n les conclusions a partir d'aquí. I les dades concretes que jo conec, per exemple, són: a Mataró tenim 8 jutjats de primera instància. D'ells, un dels jutges dicta totes les resolucions en català. Dels altres 7, 6 han vingut de fora de Catalunya, ja fa anys la majoria que hi són, entenen perfectament el català, però no posen cap sentència en català. I n'hi ha un altre que va néixer aquí, però que el català no és la seva llengua d'ús habitual. Quin problema ens trobem aquí? És el mateix que comentàvem abans amb els fiscals, és a dir, el català no és un requisit per als jutges que venen a exercir Catalunya, només és un mèrit. En aquest cas encara està més agreujat pel fet que en el cas dels jutges ni tan sols el coneixement del dret propi de Catalunya és un mèrit, és un requisit, sinó que és un mèrit. Aquesta és la proposició de llei de la que parlava ara fa un moment la senyora Feliu, que va posar al Parlament de Catalunya en el Congrés dels Diputats. Bé, diguem que al matí més o menys l'hem organitzat, abans d'anar a dinar, a la tarda continuarem, obro correu. M'acaba d'arribar un escrit de darrera hora urgent per presentar. És en català, l'advocada és de Vic. Millor no comentar res perquè ara potser cauria en un tòpic, però a vegades els tòpics es basen en fets bastant reals. A partir d'aquí no són tots els problemes amb els que ens podem trobar, evidentment hi ha moltes altres situacions, però aquestes són unes en les que em vaig trobar concretament un dia de la setmana passada, qualsevol. Res més, ells continuaran. Gràcies.